Redondo encara doncs és menys idiota, aquest sap perfectament que ara el problema català, allò que se'n diu problema català que podia existir el 2017, no existeix. És una batalla que ells ja la donen per guanyada. I encara resulta més inversemblant per ells, i ho dic perquè m'han arribat per segons quines fonts, encara és més inversemblant que diuen, resulta que guanyen per primera vegada amb vots i amb escons, amb el 52%, que era el moment que des de l'Estat s'estava esperant com el momentum, perquè clar, tens una majoria, diu, no és que no passi res, no és que no passi res, sinó que, a més, les negociacions són més fàcils. Quantes vegades